Malauradament ja passen més d'un mes, i mig, en què Rússia va decidir invadir un país veí, Ucrània, amb les conseqüències que té tota una guerra. Sobretot són morts i gent que ha de fugir del seu país buscant vida, pràcticament, buscant normalitat, i ho dic entre cometes, perquè marxar de casa obligatòriament no és gens normal. I per això hi ha països i ONGs que fiquen els seus esforços per a poder ajudar aquesta gent que estan arribant aquí. Des de quan va començar la guerra vam estar en contacte amb Nanda Ixende, que la tenim aquí avui amb nosaltres, als estudis d'Amposta Ràdio. Bon dia, Nanda. Bon dia. Que ens vas anar relatant quasi en directe tota la problemàtica que tenia una família que tu tenies apadrinada allà a Ucrània. Exacte. Amb el final, la conclusió, que al final han pogut arribar i els tens a casa. Sí, estan a casa. Però tu vas passar molt malament. Sí. Incomunicat, vas tenir informació de primera mà de lo malament que és viure en un lloc on hi ha una guerra, i bé, has estat col·laborant, has estat ajudant, no només en aquestes famílies, sinó fent crides perquè la gent pogués col·laborar. Sí. I ara avui has vingut acompanyada amb una persona que ja es dedica en cos i ànima a ajudar a tota aquella gent que per desgràcia tenen la etiqueta aquesta de refugiats. Qui millor que parla del tema de refugiats que és amb Joan Enric Reverter, fundador de la ONG Provocant la Pau. Bon dia, Joan Enric. Bon dia. Una altra vegada aquí. Sí. I sempre parlant de, al final, per desgràcia, del mateix. Pues no? Sí, però bueno, mira, aprofitant l'experiència que hem tingut dels últims 6 anys dedicant-nos a l'acollida de persones refugiades a Grècia, a Turquia, als Balcans, d'un munt de conflictes, ja ho saps, que aquí heu fet un seguiment bastant gran de totes les activitats que han fet, de guerres com la Síria, Iemen, Afganistan, Iraq, República Democràtica del Congo, un munt de conflictes que vam acollir totes aquestes persones, doncs hem adquirit molta experiència. Quan va esclatar el conflicte d'Ucraïna, doncs de seguida vam veure que estava arribant gent aquí, que havíem de col·laborar en organitzar aquesta acollida i aquesta ajuda a les persones refugiades que arribaven. Suposo que ho hauràs sentit, no? Pareix que a vegades hi ha polítics que volen polititzar sempre amb el tema un tema tan delicat, no?, com el tema dels refugiats, de posar etiquetes de refugiats de primera classe i segona classe. Ho dic perquè s'ha criticat molt, no?, que mira, els refugiats d'Ucrània, que ràpid els hem ajudat i que difícil està sent ajudar uns altres refugiats d'un altre país. Des de tu, que has tocat totes les vessants d'aquest tipus, què els hi podies contestar a aquesta gent? Bueno, el trauma psicològic i social, el trencament, és el mateix. Llavors, el sofriment interior és el mateix. L'únic que canvia aquí és que tenen frontera en 4 països de la Unió Europea. Llavors, amb més facilitat, poden arribar a un altre país de la Unió Europea, cosa que altres persones pues, no tenen aquest accés tan directe o tan ràpid. Però el sofriment intern és el mateix per a tot tipus de refugiats, i per això nosaltres ens estem centrant també molt en l'ajuda psicològica de primers auxilis quan arriben. Tu m'has parlat d'altres tipus de refugiats quan estaves a Grècia, i eren tota aquella gent que, per desgràcia, les màfies els estafaven, els feien vindre en males condicions. Clar, en aquest cas, els refugiats d'Ucrània no han tingut... No? O les màfies no estan atacant tant com potser els refugiats que tenies de Síria. Sí, no estan atacant tant, però ja han començat a organitzar-se, perquè allí on hi ha gent que està passant pel pitjor moment de la seva vida, com és una guerra, doncs de seguida hi ha gent que es vol aprofitar també. Sí que hi ha gent que ajuda, evidentment, hi ha molta organització, però també hi ha gent que es posa pel mig, doncs per a treure algú més ràpid o per a treure'l d'alguna zona més, i llavors demanen diners, llavors te poden estafar. Els nens és el més delicat, és el que nosaltres diem. No vos fieu, per favor, d'enviar un nen amb desconeguts. És el més delicat, perquè ja ha començat a passar coses i ja ens han alertat a les ONGs. En tot cas, estem parlant d'una guerra molt propera, l'estem patint tots, i quan parlem de refugiats, és que clar, aquí estem parlant de refugiades més que res, no? Perquè el que està passant és que els homes estan quedant allí i el que està venint són les dones, les iaies i les filles. Nanda, tu has viscut en primera mà, clar, això psicològicament també merma una mica. Estàs deixant a un familiar allí, no?, que el deixes a la guerra, i la guerra amb tot el que el comporta, que és tocar de prop molt la mort i sense saber notícies, i a part deixar la casa on estàs vivint, deixant la vida on estàs vivint per anar a un altre lloc totalment desconegut.
Sí, exacte. Jo ho estic vivint en pròpia carn, diguéssim. A mi les dos... Bueno, la nena que jo tenia apadrinada m'ha vingut en les dues germanes, en la mare, i bueno, ha deixat allà, pues, ha deixat el pare, ha deixat els tiets, ha deixat els avis, ho ha deixat tot, més la neboda que ha portat un bebè, pues, que també ha deixat el mateix. Ha deixat el marit, ha deixat a germans, ha deixat tot allà, per a, bueno, però és que és normal. Si surtes d'una zona conflictiva i saben que aquí es tiren millor, pues saben el que realment pues, aporta una, cosa, una part positiva i una part negativa. Psicològicament, Joan o Nanda, com els afecta? Com és el dia a dia d'un refugiat? Una persona ara mateix que està aquí a casa, amb l'única informació que té, que és el que es veu a la tele, i suposo que amb poca comunicació amb el seu país. Això com afecta psicològicament a unes persones? Bueno, en primer lloc, tots tenen un efecte de trauma. Tenen, com si diguéssim, efectes posttraumàtics, que això s'ha de tractar el més aviat possible. Per això, des de Provocant la Pau estem oferint una primera ajuda psicològica quan arriben, uns primers auxilis psicològics, per a ajudar-los a afrontar aquesta fase posttraumàtica. Tenen molta afectació psicològica perquè... alguns han estat afectats perquè han caigut bombes a prop o ha arribat a la mateixa casa, altres perquè pues, constantment hi havien bombardejos, havien de baixar els refugis i llavors bueno, això se queda gravat al cervell, totes aquestes sirenes, aquests sorolls de bombes, la tensió constant, no? Sí. Sí. Llavors això és un estrès molt gran. I més si aquí no tenen unes pautes, no? Llavors jo intentem des d'aquí donar-los unes pautes. Mira, pues ja lo més just, contacte en les notícies, pensa que també a partir de certa hora, pues, a la nit ja no mires més notícies, no tingues converses, perquè després pues, ja això ajuda que no puguen dormir bé, i bueno, hi ha una sèrie de coses, no? Llavors aquí també que facin una sèrie d'activitats, si poden pues, que els nens vagin a l'escola per tindre unes rutines, que tinguin sortides a la natura, que tinguin també accés a si poden trobar alguna feina, ni que sigui petita, però tot això ja els ajuda a estimular-se i a no tindre la ment ocupada només en les notícies dels conflictes que tenen allà. És que jo poso la comparació, i és heavy, no? La comparació, nosaltres mateixos quan ens traslladem d'un lloc a un altre, l'estrès allà, que això, i és una tonteria, comporta. Ara vull imaginar com és un trasllat involuntari amb tot el que comporta al voltant, tota una guerra, que quan parlem de guerra estem parlant amb la millor catàstrofe que pot crear un ésser humà, que és crear guerra, on hi ha morts, bombardejos, i a més en un lloc inhòspit. O sigui, estem parlant de persones que estan aquí ara on l'idioma tampoc ajuda bastant. Venen sense saber ni el català ni el castellà, i la incomunicació també fa una mica. Sí, és bastant complicat per ells, perquè és que surten, se pot dir que en l'opuesto, surten pues, en una petita bosseta o en una, que ho vaig comentar, sí, o en una maleta de cabina, com a mi em va passar per a quatre persones, i després, pues, clar, jo també tinc que dir que posen molta voluntat, quasi tots, m'entens? Perquè el traductor t'ajuda, però, per exemple, la mare de les meues... Bueno, traductor vols dir, amb el Google? Sí, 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 vale. Sí, en això és el traductor. Però, per exemple, la meua nena, la Ruslana, ella ja feia 4 anys que venia, ella parla el català i l'entén. Llavors, ella mos fa de traductora en la mare. Sí. I la mare ja entén moltes coses, però no sap com explicar-ho ella. M'entens? Sí. Però bueno, que posen voluntat en aprendre-ho, i ahir ella mateixa m'anava dient coses. Mira, cotxe, porta, i anava dient paraules, ja, bueno. Ja sí, posen molta voluntat i tenen molt, i també són molt, bueno, Joan també t'ho pot dir, que són molt agraïts. Clar, bueno, és que... Sí. Suposo que també se deuen sentir molt agraïts amb com s'està volcant tota Europa cap a aquesta gent. Sí. Ells els hi arriba aquest carinyo. Sí, sí, molt agraïts, i a més te ho diuen i te ho demostren. Llavors, pues, agraeixen tot l'acollida en el sentit d'escalfor humana, de carinyo, de que t'apropes a ells quan arriben i què t'ha passat i què necessites i en què et podem ajudar. I llavors, a partir d'aquí, pues, ja desenvolupar pues, com nosaltres ens hem organitzat, no? De seguida aquí a les Terres de l'Ebre, concretament aquí a Imposta, ens vam organitzar molt bé, pues, buscant en primer lloc les necessitats bàsiques cobertes, aliments, roba, material humanitari de primera necessitat, després hi ha habitatges, buscar habitatges dignes, hi ha famílies d'acollida, o que en seguida
ens hem intentat organitzar per veure quines són les seues necessitats reals i a poc a poc poder-los ajudar. Pues ara tenim una xiqueta pues, que se li han trencat les ulleres i bueno, pues ja estem parlant en alguna òptica que ens pugui ajudar en aquest sentit, i després també una altra dona pues, que li aniria bé anar a la piscina, pues, bueno, pues, també estem intentant pues, fer passos per a que pugui anar un dia a la setmana a la piscina, i pel seu benestar de salut psicològica i física pues, que i així, no? Anem ajudant-los en les seues necessitats, i llavors hi ha un agraïment molt gran, infinit, que tota la vida recordaran aquestes famílies el que estan vivint aquí com a acollida. Parlem de necessitats que són la majoria necessitats econòmiques, no? Ulleres, les ulleres costen diners, anar a la piscina costa diners. Vosaltres esteu aquí per això, per parlar, teniu la ONG de Joan Enric, el Provocando la Paz. Quantes ajudes econòmiques governamentals esteu rebent? Bueno, pues contesto jo. De moment, ajuda no en tenim cap econòmica. Bueno, estem espavilant nosaltres. Jo vull entendre-ho, o sigui, estan dient que Catalunya i Espanya obri les fronteres per a portar els refugiats aquí sense cap mena de problema. Però m'estàs dient que diuen que venen aquí però després no hi ha diners per... Zero ajudes econòmiques fins ara, però llavors, des de que va començar la guerra. Llavors tot és la voluntat ciutadana i de les entitats, associacions, fundacions especialitzades que estan mínimament coordinades per a ajudar i que estem fent un sobreesforç i que està recaient tot sobre la ciutadania ara mateix. Però m'estàs dient que no donen res, ni per llibres pels nens que vagin a l'escola, ni per roba... Bueno, per la part que a mi em toca, perquè ho estic tocant, per exemple, les tres nenes que a mi m'han entrat a l'escola, sí que puc dir que des de l'escola... els professors m'ho han posat bastant fàcil de que no compres a llibres. Vale? M'han fet fotocòpies de llibres i els han donat a les nenes fotocòpies. A la gran que va a l'institut li han deixat un ordenador. Això sí que tinc que dir, però és directe de l'institut, pel que he entès. No perquè ha vingut... Però hi ha famílies com tu, Nanda, que tenen famílies d'ucranians a casa... Sí. I ho esteu costejant amb els vostres diners. Sí, no teniu cap ajuda. No. Vos han promès alguna ajuda? Al principi mos van dir que mos donarien ajuda econòmica, al principi. De quina seria l'ajuda que vos van dir? Mos van dir que mos donarien uns 400 euros al mes. I no ha arribat res? No ha arribat res. No ha arribat res. I, bueno, de moment sí que, bueno, pues, jo mateix... Nosaltres hem passat de ser 4 persones a ser 10 persones. Clar, amb el sou dels mateixos que treballàveu a casa. Però gràcies a Déu, pues, tinc que dir que, bueno, que tinc amigues que han entrat dins el grup de voluntariat també, que ens ajuden els dimecres, pues, que han fet veu quan ha iniciat, pues, han entrat les nenes a escola, ha iniciat bates, pues, m'han fet crida i m'han portat bates. Ha iniciat les motxilles, pues, m'han portat les motxilles. Roba me n'estan portant bastanta i la que no m'aprofita per les meves nenes jo porto a l'hotel d'entitat i se'n beneficia altres ucranians. M'entens? Que no se tira, que la que no m'ha aprofitat a mi, pues la podem aprofitar pels altres ucranians que també estan en les mateixes situacions que jo, perquè no rebem cap ajuda ni alimentària, ni per als estudis, ni, no tenim cap ajuda, m'entens? És que bueno, m'està sobtant, perquè Joan Enric, tu toques més al tema que ja fas més temps que estàs en aquest món. No vos diuen res mai? Almenys com a mínim una promesa. Bueno, hem tingut una reunió en la Generalitat en Igualtat i Feminismes, que són els que s'encarreguen de la part de refugiats. I llavors sí que estan fent un pla, se queixen de que els fons europeus estan parats pel govern espanyol i no arriben, però estan fent un pla d'intentar fer un seguiment de les famílies a través d'entitats, com estem fent aquí en Posta, més o menys, però de moment encara no ho poden implementar perquè no tenen aquests fons que hagin arribat a la Generalitat. Mentrestant, per nosaltres fem més del que podem, i en l'ajuda de la ciutadania i en la nostra experiència, pues, estem fent front a la situació d'emergència humanitària. Sí que és veritat que a nivell local aquí ens hem organitzat molt bé i l'Ajuntament ens va cedir l'hotel d'entitats per a que poguéssim allí distribuir l'ajuda humanitària, això està molt bé, i també que des del primer moment ens vam oferir, vam fer un grup de coordinació de l'emergència en Posta per Ucraïna. Llavors ens trobem, pues, des de
entitats que de nova creació, que es dediquen més a buscar habitatges, nosaltres en el sentit de més alimentació, material humanitari de primera necessitat, també la tècnica d'acollida de l'Ajuntament, serveis socials, una mica entre tots pues, anar a veure com podem gestionar millor i acollir les persones que estan arribant aquí a Imposta, que en són de moment 72. 72 persones. Sí. 72 famílies. I quantes famílies estan deixant casa seva per a aquestes famílies? De moment, aquí en Posta tenim de 25 a 28 famílies. Molt bé. Vale? Sí que volia dir que des de l'Ajuntament, aquí en Posta també m'ho ha posat bastant fàcil en el tema de papers, vale? Perquè bueno, en el tema meu, pues, targeta sanitària s'ha de demanar, el padró, tema policia... A mi això m'ho ha tramitat directament, bueno, a mi i a les altres famílies d'aquí m'ho han tramitat des de l'Ajuntament, que és ha sigut una tasca que ens han posat bastant fàcil. Això sí que tinc que dir que ha sigut l'únic tràmit que hem tingut gratuït. Les targetes sanitàries i el tema de policia no hem tingut que pagar-ho. Vale? Vale. És l'única ajuda que hem tingut, diguéssim, de moment gratuïta. Això sí que no hem tingut que pagar. I mentre no arriben els diners, el que diu Joan Enric, no? Estan les ONGs i estan tota l'ajuda, per exemple, provocant la pau, que per això esteu aquí, per fer una crida a la gent que ens està escoltant. Sí. Què necessitem? Pues bueno, diguéssim, jo porto el que és el tema més menjar i això, Joan porta tema roba, després ell vos explicarà el tema que li fa falta a ell. Pues a nosaltres ens fa falta llet, oli, tomat en pot, farina, llegums, conserves, sucre, pastilles de caldo, cafè, galletes, xocolata, productes d'higiene com el gel, el xampú, paper higiènic, desodorant, raspall de dents, pasta de dents, crema hidratant, també aniria bé perquè venen d'un país, bueno, com jo vaig dir, de Txernòbil, i això és de la pell, la tenen molt dedicada, protectors solars, ara que es comença. Molt aquestes coses mos anirien molt bé. Tenim punts de recollida, aquí en Posta tenim el Rubens Hood, vale? Que, és, bueno, que es pot anar de dimarts a diumenge, de 7 a 10. També tenim a Mas d'en Verge, que és el punt de recollida a l'Ajuntament. Tenim a Alcanar, o les cases del canal. Les cases del canal, la biblioteca i també a l'Ajuntament de Godall. Vale. I ara ens fa falta també concretar, que encara no ho sabem, que és Santa Bàrbara. També tindrem un altre lloc de recollida, ja que bueno, pues de moment pues, ho estem fent tot voluntaris. En dimecres pues, som un grup de 8-9 voluntaris. Ho fem amb molt de carinyo. Quan no tenim per a poder donar, ho posem nosaltres i ens espavilem nosaltres. Anem a topar portes, pues, que són cooperatives, tendes perquè ens donen llet i ens espavilem, i si no, pues, ho comprem nosaltres, perquè a aquestes famílies no els ho falta cada setmana el pack que els ho donem. Pues, ho donem un pack de lo principal. Pues, llet, farina, algo de pasta, arròs... si tenim producte d'higiene se li dona, si no en tenim pues no se li pot donar. Ja ens faltaria pues, algo de producte fresc. Han fet crides pues, d'ous, també estaria bé algú, si ens escolta, i ens podria donar verdures fresques, com pataques i aquestes coses, perquè mengen moltes. I de moment, pues, la setmana passada vam comprar altres pataques, però... Pues no, va venir un productes del camp. Sí, productes aquí, del camp. Aquí en general, pues sí, hi ha gent que millor té pues aquí productes del camp que té un excedent i ho pot donar, sí, perquè l'altre dia va haver un pagès que ens va donar 10 quilos de taronges. Pues benvinguts siguen i ells pues, molt agraïts perquè la fruita és molt important. Doncs fet la crida, aquests aliments primaris, aliments de l'hort, de verdures i moltes més coses, ja sabeu, els punts que teniu que deixar-ho, i crec que falten més coses, no, Joan Enric? També una altra llista. Respecte a la resta de material humanitari, doncs quan arriben, que tinguin tot l'essencial... nosaltres ja tenim en el nostre magatzem logístic una sèrie de coses preparades com roba bàsica, calçat, llençols, tot el que puguen necessitar quan arriben. I d'això de moment anem bé, va fluint, no ens fa falta. A vegades sí que hem detectat que hi ha coses que s'han de donar noves, per això també a vegades necessitem donatius, perquè per exemple la roba interior s'ha de donar nova. Clar, i segons quin tipus de calçat, de quines talles, pues no en tenim i llavors l'hem de comprar. I ara per exemple ja ens hem d'anticipar de cara a l'estiu, pues necessiten un altre tipus de calçat, pues,
millor xancles o tot això, no? I sempre hi han cosetes que no ho tenim i que és millor donar-ho nou, no? Llavors pues, hi han coses que tot això s'ha de comprar, però en tot lo de més podem estar molt contents i molt agraïts perquè la gent durant tots aquests anys i ara també ens està donant este material que està sent d'utilitat per a un munt de conflictes del món i actualment pues, en este. Un número de compte per a la gent que vulgui doncs, posar diners? Sí, el compte de Provocant la Pau, que poden trobar a la pàgina web provocantlapau.com, vale. O al Facebook nostre també, Provocant la Pau, allí pues, allí estar, pot fer l'ingrés als diners i així sí. Vosaltres ho administreu pues, per comprar pues, aquestes coses, no? Roba interior sí. I altres coses. Jo tinc ganes de que s'acabi ja la guerra aquesta i suposo que tothom també. Una vegada acabi, el fet d'anar cap allà serà també més lent o com funcionarà? No bueno, és tan fàcil. No és tan no, fàcil. No és fàcil. Perquè la gent se pensarà quan s'acaba la guerra ja també, no n'hi ha refugiats. També hi ha zones que han quedat més afectades, més destruïdes, totes les comunicacions, tots els ponts, moltes carreteres, molts edificis, llavors primer ha d'haver una fase de reconstrucció abans de tornar. I una altra cosa que jo veig que hi ha perill per altres experiències és si han minat la zona de mines clar. Antipersona. Això sobretot és més perillós per als nens que juguen, no ho saben i llavors pues, poden haver accidents d'este tipus. No? Llavors no és tan fàcil tornar a no ser que ja tingués una reconstrucció i una seguretat. O sigui que els pobres han vingut aquí per quedar-se durant un bon temps fins a mi, que... per exemple, la meva família m'ho diuen que si poden no volen tornar. Ja no volen tornar. La meva família no. Estem resant-lo per estar a la guerra, t'ho vaig comentar, clar, sí, sí. Per estar lluitant. Tenen contacte amb ell? De quan en quan, sí. Poden tindre contacte. Sí, vale. Sí. Ara lo canvien de lloc, no pot dir on està, perquè és una cosa que els prohibeixen que diguen a la zona que es tira, i de moment sí, ahir lo van veure, que feia dies que no el veien, i intentem també a les nenes trencar una mica el gel quan parlen en ell, doncs perquè a veure, és normal, és el seu pare, i bueno, intentem doncs, que no el vegin vestit de militar quan fan la videollamada. Sí. I en elles us diem, bueno, la meva ja, les més petites, que està a casa de la tieta, sí. Està aquí a casa de la tieta, però bueno, clar. Que no. I elles, la mare ho diu, que ella s'hi pot, quan passa tot, pues que lo saja, que és lo pare, vingui cap aquí, i bueno, pues llavors buscar tots una feina i fer aquí muntar una família aquí. De moment, nosaltres diem que som la família Serrano i Xandri Bolaschuk, ¿vale? Som una família numerosa i mos anem apanyant com podem. Tinc l'ajuda del meu company Joan Enrique, m'ajuda moltíssim. Sí. Quan estic trista m'anima, quan he de donar, necessito un consell me'l dona, i bueno, estic molt apoyada per ells, perquè és duret. I, bueno, i tots els dimecres, esta tarda tenim... que si algú vol venir els dimecres a veure com ho fem, pot vindre a ajudar. Sí, estem a l'hotel d'entitats, que a revés del Carme número 2. I, bueno, a les 3 de la tarda. A les 3 de la tarda, de 3 a 5 estem allí, pot vindre a col·laborar, pot vindre a tirar roba, pot vindre a plegar roba, pot vindre a veure com donem els aliments, i si pot vindre a portar aliments, pot venir perfectament. Per trencar el gel una mica. Ja els has explicat que la setmana que ve aquí a Amposta anem al 1910? Sí, bueno, nosaltres és que passa... A veure si surten al carrer i diuen que els està passant aquesta gent, s'estan tornant que... loca. Sí, Enric, perquè nosaltres ho hem viscut des de fin de setmana a Santa Bàrbara. Ah, vale. Jo soc planera i la Ruslana és Pobilleta, Santa Bàrbara i Amposta. Ah, vale. I este fin de setmana ho hem viscut a Santa Bàrbara. I clar, la Ruslana, això és de veure-nos en Mantón de Manila, clar. En allò no ho tenia massa clar. Oh, i ella mateixa, no?, que es va posar sí, la roba de l'època. I ella anava vestida, ella no ho veia massa. Molta gràcia, una nena d'Ucraïna ja, tota, pues, d'aquí, sí, aquí, Roseta, molts blaus. Sí. Hasta la petiteta, van vestir hasta la petiteta. I ara, pues, clar, la setmana que ve, mos vestirem tots molt bé. Ja ho tenim tot en marxa. Doncs ja em contaràs què tal han viscut l'experiència. Sí, sí. Jo et passaré foto. Ja passaràs foto. Ja... Sí. Un dia hem de vindre aquí. Sí, ho tenim pendent. El que passa que, clar, l'idioma a mi me trenca. Sí. Bueno, però si ve la Ruslana, te parla perfectament. No, jo ho sé perquè el meu fill, que té 4 anys, té una xiqueta que ha arribat a classe...
i estan tots encantats amb ella, perquè clar, i això també és el que volies explicar, no? Els nens arriben a un lloc on l'idioma és totalment diferent, el tarannà és diferent, i dius que la pobreta està allí tot el rato al costat de la mestra, no vol jugar al pati, i nosaltres intentem cantar-li cançons, i intenten jugar amb ella, i a poc se va soltant. Sí, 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 a veure, els més grans potser ho tenen més fàcil, els més petits és una mica complicat. La meva, el primer dia de classe m'ho va dir la professora, que la portava tot el rato a pegada a la cama, però ara bueno, ja es va soltant, i la meva mitjana, la Ruslana, quan sortim de que la vaig a buscar, sempre sento Ruslana, Ruslana, i em diu és es que jo sóc popular, i a mi no, no, són populars, s'han fet populars, al col·le, sí, se nota que els nens, el cor, no? Quan sí, no està pervertit, el dels nens, no? Com de seguida, doncs, se nota que els estimen i... Que hasta els nens saben el que està passant, sí, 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 hasta sí, els sí, nens sí, ho sí, saben, sí, que sí, això és, sí. És curiós perquè el meu té 5 anys i, clar, com a qualsevol persona, no li entra al cap. Sí. Li expliques, no, que hi ha una... Però per què? Sempre està preguntant, però per què? Per què han de fer això? Sí. I, sí, sí. Fill meu, no hi ha contestació. L'ésser no, humà, no som així. Sí. Doncs recordar dimecres, teniu a la seu, allí que la gent vagi deixant sí, les coses, sinó que entren a la pàgina web, que suposo que estarà tot explicat i tot ben explicat, que vagi molt bé. Jo que espero que alguna vegada vinguem aquí i que Joan Enric me digui que no n'hi ha refugiats, tothom està bé al seu país, que no hi ha màfies, que tothom està feliç, que no hi ha guerres, però pareix que no mos en sortim d'aquesta. Sempre hi ha gent que vol entorpir la història de la humanitat. Sí, però si no, però aquí estem nosaltres i tota la gent que ens recolza, que agraïts infinitament a tothom que ens ha recolzat sempre. És el i contrast, ara, no? És el contrast que hi ha esperança, no? I que... Sí. I bé, una nova humanitat que sempre està disposada a donar sabor, el millor. Marc i dolç, diguéssim. Clar, sí, no, perquè és curiós, no? Moltes vegades, com el que t'ha passat tu, no? Nanda, sempre t'hi fico com a exemple, l'amargura que has passat, però després l'alegria que vas passar al poder ajudar-los, als tindre'ls, això és impagable, no es pot pagar amb res, no aquesta alegria. Però bé, esperem que tot s'arregli, que quan posem les notícies no parléssim ni de guerres, que cada un estigui bé a casa, feliç amb la seva família, i de moment pues, esperar que persones com vosaltres doncs, féssiu la feina aquesta desinteressada perquè el món sigui molt millor. Moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies a tu.